Vinga, menjar gratis per tot un any! La targeta d'or és vàlida per banyar-se de franc als banys Enohana durant un any. I, a més, el guanyador es podrà prendre un batut de llet i fruita cada dia que es vingui a banyar. Es pot demanar més? Silenci, sisplau! Els que aconsegueixin superar els 3 colossos, per premiar el seu esperit de lluita, els hi donarem un altre regal. Això ja us ho direm després. Au, vinga, molta sort a tots! Caram, els nens d'avui dia. A la meva època eren molt més innocents. Hem d'evitar com sigui que guanyin la targeta d'or. I perquè no la guanyin, hem de fer el que sigui perquè no arribin al combat final contra l'àvia Enoshima. Sí. No tingueu pietat. Els hi ensenyarem que dura que és la vida i farem que recordin sempre que despietats que podem ser els grans quan no anem amb embuts. I allò que deia de fomentar els banys com a lloc de comunicació? Vinga, que passin els participants! Ostres, que fort! Només hi ha videojocs d'època. Que increïble! Ja us agradarà jugar amb uns jocs tan antics? No estàs gens al dia, tu? Ara estan de moda els jocs retro. Sí, té raó. Ara es porten aquests jocs retro més que els que tenen animacions molt sofisticades. Ah, sí? Doncs no ho hauria dit mai. Molt bé! Que comenci el primer combat! Vinga! Que surti el primer contrincant dels banys Enohana! Sí! El Colós de les Flames! Molt bé! Primer jugaran les noies. Chia, comença tu! Sí! El dimoni de les flames contra el bomber! Has de fer servir la mànega per apagar el foc que et llença el dimoni de les flames! He de fer servir els botons A i B per apagar el foc. Molt bé, no penso pas perdre. Vinga, ja podem començar. Jo només sóc un pobre treballador ignorant. No en sé res, jo, d'aquests jocs. Confio en vostè. Vinga, no es pot deixar guanyar. Però, Kotomi... Ja ho veuràs! Crema d'una vegada! Crema! Com vols apagar les meves flames amb aquesta merdeta de mànega? Ho encendré tot, ho convertiré tot en cendra! Oh, no penseu malament, nens. Només sóc així quan jugo. En realitat, sóc un home molt preocupat per la seguretat i molt bon jan i No sóc incapaç doni de fer mal a explicacions. ningú. Vigili, Ho que juro. perdrà. Visca! Incendi apagat! He guanyat! Un menys! Oh, però què he fet, jo? A més de muntar una escena, he traït la confiança de la senyoreta Kotomi. Potser no hauria d'haver confiat en un home tan desfasat com en Yoshiaka. Bé, endavant el següent. Vinga, el colós del puny de ferro! El Colós del Puny de Ferro! El seu primer contrincant serà... A veure, aquesta noia d'aquí, que va vestida de xinesa. Si és un joc d'arts marcials, deixeu-me a mi! Atxo! Queda cap lluitador que encara sigui atxo avui dia. Deixa'm estar! Enfrontament a la Xina! Us ensenyaré com lluiten els mestres d'arts marcials de la Xina! I què més, si tu no hi has estat mai a la Xina? Que em deixis estar, t'he dit! Va, que tinguis molta sort, sents, Genzo? Gràcies. Què? Genzo? Així doncs, que comenci el combat! Genzo... No puc cedir els sentiments, he de lluitar! Ei, nois, però què passa aquí? Els cops d'aquesta falsa xinesa extraterrestre no són gens efectius. Se la veu molt, molt nerviosa. Que potser ha captat alguna ona amorosa, la bonica piruleta del seu cap. Vols callar tu si no tens ni antena? Ei, si estàs vermella. O sigui que ho hem endevinat. Només ho deia de broma. Atxo! Ei, i el joc? Has guanyat! Oh, he guanyat. Bona partida, Genzo. Vull dir, colors del puny de ferro. Aquesta idiota sense antena no ha parat de dir bestieses per distreure'm durant tot el joc! Quin mal geni que gastes, eh? Ja t'hi cap l'amor en aquest cor tan petit! Calla d'una vegada! Molt bé, doncs quan em vengi et faré pagar el triple del que tu m'has fet a mi! No te n'oblidis mai! Per què m'ho diu a mi, això?
Molt bé, nois, que continuï el joc! Ei, Mayuko, Nia, us hauríeu d'anar preparant. Sí. Fi del combat! El colós del puny de ferro s'està mostrant imbatible! Deixa, ja ho veurà. Endavant! Així, Genzo, a veure si aconsegueixes eliminar tots els participants del concurs! Retirada per problemes musculars. Quin desastre. Vinga, ui, quina partida més emocionant. Que surti el tercer colós dels Bange no Hana! Endavant, la deessa dels 1000 braços! Sí. La deessa dels 1000 braços. La fúria desfermada de l'esperit destructor. Ho has sentit, Nia? Els hem de guanyar com sigui per impedir que arribin a lluitar amb el cap, que és l'àvia. Això està superat. Comenceu! Que ens maten, que ens maten! A veure, ostres, què és això? Com més fas servir els comandaments, més enemics li surten per lluitar al rival. Va, Nia, fes alguna cosa que ens mataran. Què et sembla? La velocitat d'accionament de la deessa! Hem guanyat! Doncs què et pensaves? Ben fet, deessa dels 1000 braços! Sí, molt bé! Això és bufar i fer ampolles. M'han mort, és impossible guanyar contra aquesta. Quina mala ratxa! Quina llàstima, macos? Ja només queda una jugadora al campionat, la Chie, del restaurant Cartier! Vinga, no em penso deixar guanyar jo. Ai, quin pal, jugant m'ha agafat set. Vull veure alguna cosa. No, que si guanyem ara ja s'haurà acabat el campionat. Aguanta una mica. Parles molt, però si perdem per culpa de la set que tinc, què passarà, Què farem, llavors? Llet i fruita. Que pesada que ets! Veu-te això ben de pressa i guanya la partida d'una vegada. Ja comença! Ei, ja ha començat, Nia! Juga de pressa! No em facis córrer. Deixa'm descansar una mica. No és hora de descansar, ara. Ara ho veurà. Què és això? De pressa, Nia! Contraataca o perdem! T'està pallissant, Mayuko! Que dolenta que ets! Estem perdent perquè tu no jugues com ho hauries de fer! Que no veig res! Això ja és meu. Sí, he guanyat! He perdut. No hi ha res com un bon tragat després del combat. Ets una fresca! Què hi farem? L'aspirant que ha aconseguit derrotar els 3 malèfics colossos S'enfrontarà amb el misteriós Kape no Hana! Quina dormida. El Kape no Hana. Cursa de velocitat. En aquesta última partida tindran més importància els reflexos que la tècnica. Espero una bona mostra d'esportivitat i que no facin trampes. Vinga, preparades? Comenceu! Quina velocitat més increïble. Quina tècnica deu fer servir? És que quan et fas vella, les mans sempre et tremolen. O sigui que t'han donat el premi per l'esperit de lluita, Sí, Que t'ho has passat bé. sí, Déu-n'hi-do. De debò? Me n'alegro molt, filla. Quin premi més bo, El Quirorín d'or. Al cap d'uns dies... La factura. Sí, esclar, ja em van dir que aquestes màquines recreatives gastaven molta electricitat. Ara sí que estem en números vermells.